De l'església de Sant Silvestre de Serralta n'hi ha notícies des de finals del segle XI. Es troba situada enmig dels camps de conreu, a la vora de ponts, i s'hi arriba per un caminet força llarg. L'absis es fa servir actualment de sagristia i la porta principal es troba canviada i actualment està a la façana est, on s'aixeca també el campanar de cadireta. Al costat hi ha adossat el cementiri. L'exterior és d'aparell constructiu, es compon de carreus ben escairats, de mida irregular però disposats uniformement. L'interior sembla que està tot arrebossat i pintat.